Hola, en aquest vídeo volíem presentar-vos el primer Pla d'Atenció i els Drets de la Infància i l'Adolescència de Mallorca, que amb les seves sigles coneixem com a PADIAM. Què és el PADIAM? Doncs, el PADIAM és un instrument que dona estabilitat a les accions i programes dirigits als nens, nines i adolescents que viuen a Mallorca. Té com a objectiu introduir la perspectiva de la infància en cada un dels departaments del Consell. És important recordar que el PADIAM dona resposta al marc legal vigent que obliga al Consell de Mallorca a dirigir la planificació de les polítiques d'atenció a la infància i adolescència a l'illa de Mallorca. El PADIAM s'ordena en 10 temes o eixos implicats en el desenvolupament integral dels nens, nines i adolescents. Aquests temes o eixos es treballen a través de 3 grups de feina que anomenem òrgans de participació. En primer lloc, la Mesa de Coordinació Tècnica, formada per representants de cada un dels departaments del Consell de Mallorca. És l'encarregat de la coordinació interna de les actuacions planificades al PADIAM. Per altra banda, està la Comissió Insular de Coordinació en Infància i Adolescència, conformada per representants d'altres administracions i entitats. Té com a objecte primordial de treball la coordinació externa entre el Consell de Mallorca i altres administracions públiques, entitats del tercer sector i altres col·lectius de la xarxa d'entitats. Finalment, es compta amb el Consell de la Infància i Adolescència de Mallorca, que té com a finalitat escoltar als infants i adolescents i respectar i fer efectiu el seu dret a participar en les decisions que afecten directament les seves vides en un entorn segur i amigable. I si has arribat fins aquí, per què ens dirigim a tu? Perquè el PADIAM implica la participació de totes les persones i entitats que tenen relació amb la infància i adolescència directament o indirecta. És el teu cas? Què creus? Són els infants usuaris dels nostres hospitals? Juguen el pack del seu barri? Fan ús de les xarxes socials? Els afecta el que fem a urbanisme o medi ambient? Si ho penses bé, tots treballem el pro dels infants i els adolescents. Per això, necessitem de la participació de tothom. Si creus que tu també pots col·laborar, pots visitar la pàgina web de l'IMAS per tenir més informació o escriure al correu electrònic sepia@imas.conselldemallorca.net. Moltes gràcies per la teva atenció!